L'objectiu de l'FP Dual és facilitar a les persones amb més dificultats d'accedir al mercat laboral, preferentment sense qualificació professional, l'adquisició de competències professionals i la millora de qualificació professional mitjançant una formació professionalitzadora i un contracte laboral en formació en alternança. La caja, los cajetines, los portalámparas con los tornillos que los tenéis ahí en la caja marrón esta pequeñita, al lado de un tornillo, ¿vale? Coger un puñadito cada uno de tornillos. La formació dual va adreçada a persones que tenen difícil accés al mercat laboral i els hi permet l'adquisició de competències professionals mitjançant un contracte laboral en alternança i també l'adquisició de formació. Doncs jo estic en aquest curs per el camí que havia decidit des de l'ESO. Sempre m'ha agradat l'electricitat, fontaneria, una mica aquesta temàtica i avui estic en aquest curs FP Dual, que a part de fer el curs també tenim les pràctiques que m'agraden molt més i res més, per això estic aquí, m'agrada. Lo que más me gusta de este curso es que los nuevos conocimientos que nos aporta y la posibilidad de emprender en un oficio. Hago en el centro, el de uno mirando para arriba y nosotros ya haremos la curva con los lados. Jo espero que aquesta formació ens aporti coneixements nous i noves experiències i també pràctiques que són remunerades al ser una FP Dual. Aquest any la formació realitzada és un certificat professional de nivell 1 d'operacions auxiliars de muntatge d'equips elèctrics i electrònics i un mòdul de fontaneria i climatització. Y aquí buscas las grapas que son de 16, es que pone 15 y 16 y hay otras, ¿vale? Que aquí pone